Tal com manifestarem en la primera comissió informativa ordinària de l'Interior, després de l'aturada del mes d'agost, hem observat que tant el parc infantil com la zona de patinatge i jocs de pilota, que els veïns coneixen com la pista de la zona de Gallenes, es troben en una situació d'abandonament manifest. La zona de jocs infantils es troba plena de brutícia. El terra, el material planet, està totalment desfet i presenta un aspecte lamentable. Els seients de pedra es troben trencats, amb ferros que sobreïxen dels fragments que són un autèntic perill per a les famílies que opten per aquest parc per passar el temps de joc amb els seus fills i filles. La pista, com ja hem dit en alguna ocasió anteriorment, presenta el mateix perill als seients de pedra. A més, també es troba en un estat de neteja prou lamentable i presenta desnivells que fan que quan cau una gota es produïsquen basalts que tarden en assecar-se i convertir-se en un perill per als xiquets, ja que és molt fàcil caure en esbarar-se. En diferents ocasions, els veïns de la zona han comunicat a l'Ajuntament aquestes situacions que s'agreugen quan en diferents èpoques de l'any els joves trien aquest indret per a fer reunions nocturnes i beure. Als matins es troben les deixalles per tota la zona verda. És per això que preguem al regidor delegat que tingui en compte les peticions dels veïns de la zona i repari les perfectes. Preguem també que mantinga les condicions necessàries les zones verdes per a que es pugui gaudir d'elles amb tranquil·litat i amb totes les garanties de seguretat.